Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Benvinguts una altra vegada a la nostra terrassa de la ràdio, on passem una estoneta tots junts tractant d'aprendre aquelles coses que la pressa diària no ens deixa. Ens acompanya Adolf Ureta. Benvingut. I ben trobats. L'Adolf, amb qui mantenim unes converses que ens apropen als detalls que no ens fixem normalment, i benvinguts a tots vosaltres. Tenim lloc per a tothom. La nostra terrassa és prou gran com per poder estar còmodos, sense que falti un seient per a ningú. Ens alegra que ens acompanyeu i que us sentiu a gust. Amb la nostra anterior trobada, vàrem estar veient que la ruta de la seda el qui no corria volava, ja que hi havia pobles que feien d'intermediaris per a negociar amb les caravanes i altres que aprofitaven les caravanes per robar-los i fer negoci. És a dir, que passava amb la seda com avui amb el petroli, que des que surt de la terra fins que ho posin al dipòsit del cotxe, s'ha comprat i venut com a 4 o 5 vegades, augmentant el preu en cada compra i en cada venda, de manera que quan ens arriba a nosaltres, val com 10 vegades més. Sí, però malauradament, amb tot passa igual. Els meus pares foren agricultors i els passa el mateix amb la fruita. Els hi pagaven 10 cèntims i al súper li paguen 1 euro. Doncs sí, és el que té la globalització. Tot i que ja veus que no és res de nou, sinó que ens ve d'antic. Podem parlar d'això també, eh? Estaria interessant, però primer veiem una altra cosa. Al programa anterior en vam acabar dient que jo era un geni de la llum d'Aladí. Apa, que menudes comparacions que em fas, eh? Doncs ja veus, tu també vas dir que les teves paraules per a tu eren ordres. Bé, bromes a part. La cosa és que jo tenia el dubte de si Marco Polo s'estava relacionant amb aquesta ruta de la seda de la qual ens vas estar parlant. Doncs sí, veuràs. Marco Polo va ser l'explorador i el mercader més famós dels viatgers de la ruta de la seda. I dic famós no pel que negociava, tots procuraven els seus bons guanys, sinó perquè s'ha popularitzat en el món literari i cinematogràfic per un llibre que t'esmentaré després. En Marco va néixer a Venècia l'any 1254 i va morir a Venècia també en l'any 1324. El seu pare, que es deia Nicolo, i el seu oncle, Mateo, ja havien realitzat viatges a l'Àsia, abans que Marco Polo els acompanyés. En l'any 1269, després de molts anys de viatjar pel món, Nicolo, el pare, va tornar a Venècia i allà va conèixer el seu fill Marco, per primera vegada quan ja tenia 15 anys d'edat. Cap a finals de l'any 1271, els Polo van rebre valuosos regals per part del papa Gregori X amb l'encàrrec de portar-los al gran Khan de la Xina, Kublai Khan, net de Genghis Khan. Així que, quan Marco Polo tenia 17 anys, va marxar de Venècia amb el seu pare i el seu oncle cap a l'Orient. Van travessar Armènia, Pèrsia i l'Afganistan, fins a arribar a la Xina, recorrent tota la ruta de la seda. La tornada la van realitzar per el mar de la Xina, fins a l'estret d'Urmús, on van seguir el seu viatge per terra fins a Venècia. Aquesta sèrie d'aventures són les que més endavant van ser documentades en el llibre que t'he esmentat abans. Van arribar a Venècia l'any 1295, 24 anys després, portant moltes riqueses i tresors. Havien recorregut gairebé 24.140 quilòmetres. Déu-li-do. Pocs anys més tard, en un altre viatge, Marco va caure en mans dels genovesos que el van fer presoner entre 1298 i 1299. Mentre va estar a la presó, va dictar a un escrivent les seves aventures. D'entre els seus companys de cel·la, hi havia un tal Ruticello, de Pisa, que va ser qui va acabar donant forma a les històries que Marco Polo li va anar explicant durant la captivitat, que es reuneix en un llibre titulat La descripció del món, més conegut com Els viatges de Marco Polo. Va ser durant molt temps una obra referent per als aventurers i va incentivar els viatges i la connexió dels pobles molt allunyats a través del comerç, per la ruta de la seda. Sembla ser que Cristòfol Colón va ser un apassionat lector d'aquest llibre. Això de Venècia i els negocis de la família Polo ens sona amb una obra de teatre. Sí, tens raó. Suposo que et refereixis a la pel·lícula aquella que diu El mercader de Venècia. Sí, que havia vaixells pel món, tractant de fer negocis. Sí.
i tractant que els pirates no els robessin les seves mercaderies. Doncs l'ambient que ens descriu aquesta obra de teatre o novel·la de William Shakespeare és que es vivia a Venècia en temps de Marco Polo, ja que la història de Bassiano i Antonio, sense oblidar de Sirloc, l'usurer jueu, està situada i ambientada en la mateixa època. Doncs havia de ser molt arriscat ser comerciant en aquella època. Ho era, eh? Podies guanyar molts diners, però també era molt capital que arriscaves. Fixa't que una caravana estava composta per molts carros, animals, conductors, estades emposades, manutenció de personal i animals, i per si fos poc, el risc que vinguessin els amics de l'Olier i t'ho prenguessin tot. No hi ha dubte que el risc era molt alt. Però si aconseguien arribar a sencers, vull dir que no haguessin perdut tot pel camí, els guanys eren molt, molt alts, no? Sí, per descomptat. Però aquí veiem complir una altra vegada la dita popular que el que alguna cosa vol, alguna cosa li costa. Seguim amb la ruta de la seda, que a més de seda suposo que portaven altres productes. Sí, portaven altres productes, no només seda, sinó espècies, pedres i metalls preciosos com diamants de Golconda, robins de Birmània, jade de la Xina, perles del Golf Pèrsic, teles de llana o de lli, ambre, ivori, laca, espècies, porcellana, vidre, materials manufacturats, corall, etc. O les taronges, que fins al segle VIII no van ser introduïdes a Espanya pels àrabs. Llavors, per què li deien la ruta de la seda? Bé, perquè en principi aquest era el material més preciós, de major preu, que es portava, donant l'hermetisme a què els xinesos guardaven el secret de la seva producció. Ja t'he dit al programa anterior que era un veritable secret d'estat. De tota manera, aquest nom és molt modern, ja que fins al segle XIX no s'ha conegut així, i la cosa diuen que es deu a un geògraf alemany que va fer servir aquesta expressió en un dels seus llibres, i així es va quedar. També ens has dit que hi havia una ruta terrestre i una marítima. Sí, dir que hi havia una sola ruta no correspon a la realitat, perquè cada vegada més es diversificaven els camins que seguien els comerciants pels intermediaris, els bandits o les destinacions dels productes, però bàsicament recorrien les mateixes zones. Hi havia una ruta principal que s'originava a la Xina i atravessava Mongòlia pel nord o pel sud, vorejant els seus deserts. Creuava Pèrsia i entrava a Europa per l'Orient Mitjà. En arribar a Palestina, es dividia cap a Egipte i cap a Turquia. Després es van fer algunes variants marítimes vorejant els països de l'Oceà Índic i entraven per la Mar Roja. El descobriment d'Amèrica va canviar la ruta de la seda i va incorporar un nou mercat o fons de recursos per fer servir un llenguatge més tècnic o eufemístic, que va fer desaparèixer aquelles rutes, obrint possibilitats que fins avui no han parat. I com va ser això? Aquí m'obres la porta d'un altre jardí. Doncs ja que hi som, entrem a veure-ho. Mira, a poc els comerciants adonar que en un vaixell cabien les mateixes mercaderies que en 50 carros tirats per bous i que tot i que els viatges eren més llargs en el temps, sortien més a compte empresarialment, ja que un vaixell no consumia menjar, ni es posava malalt, ni havia de parar a descansar a la nit, ni estava compost per tantíssima gent, ja que amb una tripulació de 15 o 20 mariners n'hi havia prou. I el comerç es va anar decantant cap a la marina mercant. Ara entenc el que diuen mercants, aquests vaixells que transportaven mercaderies. Bingo! Has acertat, Josep. Sembla ser que la paraula mercaderia ens ve del llatí mercants, mercantis. Els que estudiaven llatí en el batxillerat recordem les declinacions. I si no recordo malament, em sembla que aquesta paraula pertany a la tercera declinació. Però no em facis cas, que d'això ja fa molts anys. El que sí és cert és que el seu significat llatí era comprar, mercadejar, comerciar. Doncs bé, aquests vaixells mercants, dedicats a portar mercaderies, com bé has dit, vorejaven la costa africana de l'Atlàntic, després pujaven per l'Índic fins a arribar a la Índia o la Xina, on intercanviaven o compraven les mercaderies. I així es va desaparèixer la ruta de la seda? Per això hem d'entrar en el descobriment d'Amèrica, que va ser motivat per la necessitat d'escurçar el temps del viatge entre Europa i Àsia o les Índies, com es coneixien aquelles terres en aquell temps. Aquí trobem a Cristòfol Colón. Efectivament. En aquell moment, eren diverses les potències europees que intentaven tenir una primacia del comerç, especialment Portugal i Espanya. Colón pretenia que el món era rodó
i que anant directament per mar s'arribaria a les Índies sense haver d'envoltar tot l'Àfrica. I aquesta era la proposta que els va fer els reis de diverses corts europees, encara que sembla que només Portugal i Espanya van estar interessats. I al final va ser Espanya qui es va endur el gat a l'aigua. Sí, va ser la cort espanyola la que va posar els diners per a aquesta important empresa. Amb què? Amb les joies d'Isabel I de Castella? Això és el que explica la llegenda, però tampoc va ser tan així com ens ho han explicat. Recorda que Ferran era el rei d'Aragó i Catalunya i portava una genètica comercial important. Els seus avantpassats van dominar el comerç a la Mediterrània en el segle XIII i el seu olfate comercial li deia que si la cosa sortia bé, hi havia negoci a l'empresa a banda dels interessos estratègics d'estat. D'altra banda, la reina Isabel era una fervent catòlica. Tenia la intenció d'expandir la seva croada a la qual havien posat fi la conquesta de Granada. Així que entre els dos van donar suport a l'empresa del descobriment d'una nova ruta que resultés més ràpida i rendible econòmicament. Doncs amb aquest punt ens quedem avui. Si voleu saber com va ser la conquesta d'aquesta nova ruta comercial, no us perdeu la nostra trobada a la terrassa de la ràdio del proper dia. Gràcies, Adolf, perquè ens expliques, i gràcies a tots els que esteu acompanyant-nos aquesta estona i gaudint de la fresqueta de la nostra terrassa. Gràcies a tu per convidar-me a aquesta reunió d'amics. Us esperem a tots. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació? Pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.